La veritat és que ens hem familiaritzat amb noms com borrasca, núvols convectius, depressió aïllada en nivells alts, mamatus i d'altres semblants, però no ens acabem d'acostumar a tenir com a president del nostre govern a una persona que manté un mentider compulsiu a la darrera fila de les Corts i subscriu la totalitat de components d'un govern que ha demostrat la seva inutilitat manifesta. La ciutadania no para de demanar una actuació contundent contra el parroquià del Ventorro, però l'actual president encarregat, no sols fa oïdes sordes, sinó que, a més, li munta un piset d'alta volada a la ciutat d'Alacant i li procura xofer personal i gent al seu càrrec, administratius. No està malament el recanvi, però volem votar.